Ui! M'acaba de caure un as. Aquest és el que tocava avui. Un menos. Què és això, el poal? Mira, el poal. Ara hem anat a Linyola. I a Linyola mos han donat... Ja no tinc l'acostipat aquell que tenia. Ara aquí el poal, a veure si trobem algú que mos dona algo de menjar. Au! De gràcies! Té algú? Sí! Senyora! Senyora! Bones! No em fas riure. No, no és que has de riure. No estic preparada. Jo tampoc, però bueno. Tu ho sabeu, lo de l'home dels nassos? La història? No gaire. No. I aquest senyor d'aquí, què la fa? Soc massa vella per tot. No, al contrari, la gent gran són els que la saben, la història de l'home dels nassos. Pues no soc prou gran, doncs. L'home dels nassos és un senyor que es passa tot l'any dormint i té tants nassos com dies té l'any. Un nas. Ara ho veig. Tot això són nassos i tots fan mocs, Vull dir que per mocar tot això, Déu-n'hi-do. Bueno, llavors cada dia li cau un nas, cada dia el perd. I el dia 31 de desembre només hi té un. Però aquest es fa llarg així, Llavors, el dia 31 de desembre surt a veure els nens que diuen mentides i si passen per davall de l'escarranxa de l'home dels nassos, totes les mentides queden perdonades. Que bé, que bé. Així. Així us ha... Senyora, té cara de mentidera. Sí, sí, potser ets tu el de mentidera. Potser que la fem passar per l'escarranxa, Sí, sí, i tant, com a fi. Pues això funciona d'aquesta manera, ara ja ho sabeu. El bull de la llengua té molt bon aspecte, Que sabeu si el fa bo aquest senyor, el bull de la llengua? Boníssim. Boníssim, mira. Cada setmana un jo. Cada setmana? I aquella botifarra negra. Faríem una olla barrejada amb aquella botifarra. Oite, oite, quina botifarra negra. Tots els embotits aquí són... Oite, podríem fer una olla barrejada amb aquesta botifarra negra. Sí. Te'n vas un puny així de quan te serà ben amat. Exacte, molt bé, veus? Ell és aquest home. Moltes gràcies, Molt bé. Vinga, que tingueu un bon Nadal.